El meu fill no vol parlar amb mi. Però sovint no és que no vulgui parlar, és que no trobem la manera ni el moment. I això té a veure amb com iniciem les converses. Bon dia i bona hora, soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador educatiu a Barcelona. Vull compartir amb vosaltres 4 formes de comunicació amb els vostres fills i filles que poden ajudar a obrir el diàleg en el dia a dia. 1. Obrir el tema sense activar la defensa. És la tasca més difícil de totes, ja que un adolescent, quan volem parlar amb ell, no hem de forçar la conversa. Amb l'adolescent, el diàleg no s'imposa, apareix. A tall d'exemple, sempre estàs amb el mòbil. Resposta de l'adolescent, i tu què? Què succeeix? L'adolescent es tanca. Frase, et puc comentar alguna cosa? Resposta de l'adolescent, i ara què vol aquest? Això pot activar la defensa i el tancament, o potser generi diàleg. La forma més adequada d'aquesta és com hem comentat abans. L'encetar un nou tema, o una qüestió que ens preocupa, ha d'aparèixer, ha de sortir espontàniament, no s'ha de forçar. Llavors, en les situacions quotidianes d'un sopar, en el cotxe, mentre anem parlant, hem d'intentar introduir el tema d'una forma indirecta. Com a exemple, avui em sento una miqueta confós, he estat massa temps amb el mòbil i em sento atabalat. A tu et passa això? Un altre exemple, avui he estat tot el dia amb el mòbil i estic saturat. Com ho fas per resoldre això tu? 2. Assenyalar una tasca sense imposar. Per exemple, vinga, a fer els deures. Resposta de l'adolescent, resistència. Com ho podem proposar? Per exemple, què et sembla si fem primer això i després descanses? O per on vols començar? Seguim posant límits i estructura, però amb un petit marge on ells poden sentir que poden decidir. I això ajuda a reduir el conflicte. 3. Preguntar per entendre i preguntar de veritat, amb interès, sense jutjar. Perquè si l'adolescent sent que serà jutjat, la resposta és resistència. Per exemple, per què ho fas així? Resposta, es tanca. Resistència. Aquí la diferència clau és com es fa la pregunta, ja que segons com la facis, genera l'adolescent que s'obri o que es tanqui. Si l'adolescent sent que no serà jutjat, comença a obrir-se. Exemples que podríem dir és què ha passat, com t'has sentit. 4. Aportar informació sense fer un discurs. A vegades volem ajudar i acabem fent un sermó. Aleshores, funciona millor fer petites aportacions que un discurs llarg. Per exemple, dir això que et passa és molt freqüent amb els joves i no fer un discurs de quan jo era jove, ma pa havia passat això. Una frase en un moment adequat pot ajudar més que un discurs llarg. Tot això pot semblar senzill, però en el dia a dia, amb el cansament, pot ser una mica més difícil del que sembla. No es tracta de fer-ho perfecte, sinó de fer petits ajustos en la teva manera de parlar. Moltes gràcies per escoltar-me i fins aviat.